Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'ecocàmping de Gandia començarà les seues obres abans de l'estiu. Manifestació per la falta d'ajudes per a solucionar el problema d'aigua potable a Palma de Gandia. Abans de l'estiu. Este és el termini que s'ha fixat la mercantil Ojai, que recordem que impulsa el projecte de l'ecocàmping de Gandia, per a que comencen els treballs d'esta nova infraestructura turística, que comptarà amb una inversió aproximada de 9,5 milions d'euros i que afectarà a uns 188.000 metres quadrats de superfície. El càmping ecològic que s'implantarà en els terrenys situats enfront del Cartonajes Unión i l'Alqueria del Duc, finalment ha reduït la seva capacitat de 2.500 a només 1.000 persones. Amb això, l'impacte sobre el territori serà molt menor i, a més, l'empresa Ojai podrà vendre també l'aspecte d'exclusivitat, intentant posar en valor este fet en els mercats internacionals. Per cert, la setmana que ve està prevista una reunió per a iniciar els tràmits que permetran executar la prolongació de la carretera Nazaret-Oliva, la nova infraestructura viària d'uns 450 metres de longitud que transcorrerà entre l'actual rodona situada al final del carrer de Gans i una nova rodona que se situarà sobre el camí Vell del Grau i que donarà servei al nou ecocàmping. La idea és que les obres d'este nou vial es desenvolupen de manera paral·lela respecte al càmping d'Ojai. I parlant d'accessos a l'ecocàmping, però des d'una altra perspectiva, el camí de l'Alqueria del Duc en terme de Gandia tindrà una nova via per a ciclistes i vianants de 3 metres d'ample que estarà separada de l'actual vial de trànsit rodat per una franja vegetal d'abratge amb espècies autòctones. A més, el denominat camí fondo disposarà d'una vorera en condicions d'accessibilitat per a facilitar la circulació dels vianants. Este és, en essència, el conveni que signava ahir l'Ajuntament de Gandia a l'empresa Ojai, emmarcat en l'ampliació i millora dels vials municipals. Este migdia s'ha celebrat en Foment el sorteig de la campanya de 6.000 euros del Centre Històric. En total, 7 premis repartits entre aquelles persones que durant la campanya nadalenca han emplenat les paperetes en els diferents comerços de la ciutat. De les 50.000 que hi havia en total en l'urna, la mà innocent de Manuela, de 4 anys, ha tret les 7 paperetes guanyadores. Pedro Izquierdo, president de l'Associació del Centre Històric, ha marcat el número de telèfon, però la resposta dels premiats s'ha fet d'esperar. Mercedes ha sigut la primera en agafar-lo. Mercedes? Sí. Mira, soy Pedro Izquierdo, de la cooperativa del Centro Histórico. Estamos con el sorteo de los 6.000 euros de estas Navidades. Sí. Y te ha tocado un premio de 1.000 euros. ¿Qué dices? Sí. Estamos, de hecho, eres la primera que contesta al teléfono. Llevamos 4 que nos han dejado en espera y digo, esto hoy no quiere nadie los premios, pero vamos. Sí que lo quiero. Sí. Amb qui sí ha pogut parlar ràpidament el president del Centre Històric ha sigut amb Roberto Rafael, veí del Grau i guanyador del Premi Gros. Tindrà 2.000 euros per a gastar en els comerços associats al Centre Històric de Gandia. Roberto? Sí, diga. Hola, buenos días. Mira, soy Pedro Izquierdo del Centro Histórico de Gandia. Estamos en el sorteo de los 6.000 euros del Centro Histórico de estas Navidades. Sí. Y te llamo para decirte que te ha tocado el premio gordo de 2.000 euros. ¿De verdad? Palabrita del niño Jesús. Ayer fue mi cumpleaños, el regalo. Mira. Pues muchas felicidades por el cumpleaños y por el premio recibido, ¿vale? Muchas gracias. La parròquia de Sant Josep de Gandia ha conclòs les obres del temple. Recordem que esta església va ser novament construïda després de la destrucció de l'anterior durant el context de la Guerra Civil. Des de fa més de 20 anys i amb l'arribada com a rector del sacerdot Priscilio Ruiz, amb el suport de la feligresia, va iniciar unes obres que conclouen ara.
D'esta forma, este diumenge 14 de gener, a les 11:30 hores, l'arquebisbe de València, Monsenyor Enrique Benament, dedicarà el temple i consagrarà l'altar, en una celebració que és única en la història de les parròquies, ja que només es pot celebrar una vegada, bé quan s'erigeix o bé quan es conclouen obres de gran envergadura, com és el cas. L'arquitecte encarregat de les obres, Rafael Hueso, donava compte a Telesafor dels treballs finalitzats. Alguns dels més recents han estat el de la conclusió de la façana principal. Están sueltas completamente, los armarios completamente carcomidos, algunas puertas caídas, y hay que reformarlo, estoy tomando medidas, viendo qué se podía hacer, etcétera. Empezamos ahí. Y eso fue cuando encontré a la salida, me dijo, estoy preocupado que se quede un ladrillo, no sé si era importante o no. Y entonces el ladrillo vi que era del campanero, subí arriba, vi un arbotante que estaba todos los ladrillos sueltos, sin argamasa, y digo, vamos a ver, hay que llamar ahora mismo al ayuntamiento que vaya en el campanario, puede tener, y empezamos con todo eso después. Com a colofó final ha tingut lloc la creació del gran retaule, el centre del qual està ocupat pel Crist ja instal·lat en la parròquia, al costat de les figures de Sant Josep i Maria Immaculada, que ocupen el mateix lloc. Les pintures són obra del pintor José Manuel Pozo i el cost d'esta obra ha estat de 295.000 euros, dels que queden per pagar encara 90.000 euros. Este retaule té 15 metres d'altura i inserits en ell hi ha 23 quadres. 6 meses trabajando, la verdad es que a todo ritmo, con una pequeña interrupción en el verano, en el mes de agosto, pero hasta el mes de diciembre, en que terminé, ya le puse la firma al último cuadro. Tan grande no, he hecho otro tipo de retablos y encargos para oratorios e iglesias, pero luego como este, ninguno. Este es el más grande que he hecho hasta la fecha y creo que no voy a hacer otro igual nunca, aunque ya me gustaría. La verdad es que he disfrutado mucho haciéndolo, porque eran escenas muy, muy bonitas, que la verdad es que me inspiraban mucho. He disfrutado haciéndolo. El rector de Sant Josep, don Pistilio Ruiz, es felicitava per la conclusió d'unes obres que formaran part del seu llegat per al barri del Raval i també per a la ciutat de Gandia. Se ha hecho la instalación eléctrica, los aleros del templo para evitar las humedades, la megafonía, la capilla, la sacristía, el local parroquial, todo, de todo. Las vidrieras hemos abierto, las que estaban tapiadas. L'Ajuntament de Palma de Gandia s'ha fartat de l'absència de resposta per part de la Diputació de València i de la Generalitat Valenciana a la seva trucada d'emergència davant la carència d'aigua potable des del passat 11 d'octubre. Per això, han convocat per al pròxim diumenge a les 12 del migdia una manifestació a la localitat. L'objectiu, exigir un finançament just i necessari, sobretot pel que fa al projecte de construcció d'una infraestructura hidràulica des de Potries, una actuació valorada en vora 1 milió d'euros que permetrà transportar l'aigua des del pou de Vilallonga, que pertany al sistema de subministrament d'aigua potable de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, una xarxa a la qual ja s'ha adherit Palma. Des del consistori han demanat ajuda econòmica directa a la Diputació i a la Generalitat per poder portar a terme el projecte. Este 2024, el municipi rebrà del Pla d'Inversions, gestionat per l'entitat provincial, aproximadament 1 milió d'euros. Tot i que podria utilitzar-los per a sufragar la construcció de la infraestructura hidràulica, l'alcaldessa de la localitat explica que això impediria utilitzar la dotació econòmica per a una altra mena d'actuacions de millora que necessita el municipi. Per això, la seva petició és rebre una ajuda nominativa i directa. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Tot enllestit per a que la 22 edició del quilòmetre vertical doni el tret d'eixida este proper diumenge 14 de gener a partir de les 9 del matí amb una nova ubicació en l'eixida. Es tracta del final del passeig just al costat del nou Skatepark Bowl que es va estrenar fa unes setmanes. Esta 22 edició arriba també, a part de la novetat de la ubicació, amb més novetats, la més important, la de la nova categoria que s'ha creat per a aquesta
edició del 2024. Es tracta de sumar una tercera categoria, la 3M, que li diuen, per ser la mitja marató del Mondúber. A les habituals pujades, a les antenes, al cim del Mondúber, tant corrent com caminant, aquestes dues categories tradicionals del quilòmetre vertical, ara es suma una prova de 21 quilòmetres que també pujarà fins a les antenes del Mondúber, però que continuarà per una nova senda fins a arribar a complir els 21 quilòmetres i 195 metres que dona la mitja marató, en este cas, la mitja marató del Mondúber. Per tant, prova que torna una vegada més, com ja marca la tradició, el segon cap de setmana de gener, i prova organitzada també, com sempre, pel Club Alpí Gandia. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.